Sabies que hi ha una organització regional al sud-est asiàtic que treballa per la cooperació regional similar a la Unió Europea? Avui parlem de l'ASEAN, l'Associació de Nacions del Sud-est Asiàtic. L'ASEAN es funda l'any 1967 a Bangkok per Indonèsia, Tailàndia, Malàisia, Singapur i Filipines en un entorn marcat per les tensions durant la Guerra Freda per promoure la pau i la cooperació a la regió. Així, busquen enfortir la regió per evitar que potències estrangeres com la Xina o els Estats Units interfereixin en els seus interessos. Aquests països se'ls han unit Vietnam, Laos, Cambòdia, Brunei i Malàisia conformant l'ASEAN actual. Avui dia, l'ASEAN no és només una plataforma diplomàtica, sinó també és un mecanisme d'integració econòmica. De fet, l'any 2015 es va crear la Comunitat Econòmica de l'ASEAN, un mercat únic que busca promoure el comerç i la inversió entre els seus membres. I és que a través d'evitar parlar dels seus conflictes han avançat en la cooperació regional, com la Comunitat Política i de Seguretat, un mecanisme de cooperació regional que busca fomentar la convivència justa, pacífica i democràtica dels països de la regió. Però realment són tots aquests països democràtics? Entre els seus òrgans principals s'hi troben la Cimera de l'ASEAN, el Consell de Coordinació o la Secretaria General, que s'encarreguen de buscar el consens, una de les seves marques distintives. Però si alguna cosa marca el funcionament de l'organització és que no hi ha cap autoritat que estigui per sobre dels estats. Però no tots són flors i violes. Els conflictes constants al mar del sud de la Xina, les tensions polítiques a Myanmar o les desigualtats entre els membres són part dels principals reptes que té l'organització per endavant. L'ASEAN s'ha basat en el model europeu, sobretot en l'àmbit econòmic, tot i que manté el seu propi enfocament en la no intervenció i el respecte a la sobirania nacional. I parlant de la Unió Europea, aquesta és un aliat estratègic de l'ASEAN, sobretot en temes com el canvi climàtic i la seguretat, i també en el comerç. Sobretot davant l'augment de les tensions entre els Estats Units i la Xina, la Unió Europea s'ha convertit en un fort aliat en una regió que no vol escollir bàndols. L'ASEAN és un clar exemple de com altres regions veuen diferents la visió d'integració i cooperació que tenim a la Unió Europea. I tu què en penses d'aquesta organització? Deixa'm uns comentaris.